pobles i ciutats, Sabadell està sent víctima de les retallades sense fi als serveis públics a causa de la crisi provocada pel sistema capitalista. Avui, dia 17 de novembre, buideu les aules i sortim al carrer per fer front a aquesta situació i fer-los escoltar. Amb l'educació no s'hi juga, és un dret de tots. Buidem les aules, ocupem el carrer!